Baix Empordà. La comarca del Baix Empordà, amb 95.986 habitants i 700 quilòmetres quadrats, s'estén per la plana baixa del Ter, la Vall del Daro, la Costa Brava i el massís de les Gavarres. El Baix Empordà continua reconeixent-se en els versos de Joan Maragall. Cap a la part del Pirineu, vora els serrats i arran del mar, s'obre una plana riallera. És l'Empordà. Alhora que potser enyora les vinyes que van atraure Josep Maria de Sagarra. Vinyes verdes vora el mar. Ara que el vent no remuga, us feu més verdes i encara teniu la fulla poruga. Vinyes verdes vora el mar. Els protagonistes de la comarca són la història i el paisatge. Esglésies romàniques, muralles medievals, el castell de Bellcaire, al límit del comtat d'Empúries. Tradicions com la processó de Verges i la seva dansa de la mort. El castell baronial de Foixà. I el castell de Púbol, convertit en mausoleu de Gala, esposa de Dalí. Ullestret mostra les restes de la ciutat preromana, jaciment ibèric excepcional que va viure la seva esplendor entre els segles V i IV abans de Crist. L'edat mitjana ha marcat el paisatge. S'han sabut conservar i optimitzar recursos patrimonials, com el singular conjunt de Pere Tallada. L'església de Sant Feliu de Boada. El nucli turístic amb arrels medievals de Pals. La Torre de Cruïlles i el monestir romànic de Sant Miquel de Cruïlles. La Bisbal deu el seu nom al bisbe de Girona, que al segle XIII va aconseguir treure la població del comtat d'Empúries. De la seva capitalitat sobre l'entorn en dona prova el mercat, amb una vitalitat mantinguda a través de la indústria surera i, sobretot, de la ceràmica. El castell medieval i les voltes del segle XIX recorden la història d'aquesta vila que fa de pont entre l'interior i la costa. Les alzines cobreixen el massís de les Gavarres. Prop de la costa, els extrems del massís s'obren a les noves activitats humanes.
L'espror d'aquesta costa va fer que el periodista Ferran Agulló, el 1905, la qualifiqués de Costa Brava i obrís, sense saber-ho, les portes d'una autèntica invasió turística que ha transformat el paisatge i la història d'aquestes terres. La Costa Brava ha preservat el monestir romànic de Sant Feliu, amb la Porta Ferrada, la continuïtat dels ports pesquers i comercials de Sant Feliu i de Palamós, el record del turisme pioner dels anys 20 i 30 a S'Agaró, la mirada tamorenca cap al mar de Torre Valentina, la mirada cap a l'interior del castell senyorial de Calonge, el record de la victòria de l'almirall Roger de Llúria sobre l'estol francès a les Illes Formigues el 1285, la identificació de Calella de Palafrugell amb les Havaneres i la memòria perenne dels artesans surers de Palafrugell. La masia és un tret socioeconòmic i cultural indestriable d'aquestes terres. Josep Pla ho explica des del seu propi mas. Confesso que m'atrau la contemplació de les nostres velles masies. És sempre molt útil, normatiu i necessari meditar sobre les nostres arrels terrenals. A la taverna, al ball o als tossals megalítics? És la pregunta que es feia Josep Vicenç Foix per resumir la intensitat d'unes terres, la memòria de les quals s'estén des de la prehistòria fins al turisme present. Antigament, el Ter arribava al mar a Empúries, però al segle XIII va ser desviat cap a Torroella de Montgrí. La pròspera vila sobre la qual, en entrar al segle XIV, Jaume II va fer edificar el castell de Montgrí per vigilar i atemorir, a l'altre costat de la muntanya, el comtat veí d'Empúries. Les Illes Medes conserven una gran riquesa natural i belles històries de pirates berbers. Carles Barral no s'està d'exclamar que, encara que la fotografia postalística i la pintura conformista de menjador burgès n'hagin fet tant de gust, cada vegada que un la voreja de prop, aquesta costa sorprèn amb una bellesa insospitada.